quan es parla d'enginyeria biomèdica o de bioenginyeria, moltes vegades es pensa en el desenvolupament de nous sistemes instrumentals, en nous sistemes de mesura pensats per als hospitals. Aquí el que vam intentar des de fa uns anys és una miqueta donar-li la volta a aquesta idea i començar a desenvolupar coses que ja des de l'inici estiguessin pensades per fer-les anar fora dels ambients hospitalaris. És a dir, d'alguna forma apropar aquests sistemes de mesura a l'ambient normal de les persones, ja sigui l'ambient laboral o l'ambient domèstic de casa. Desenvolupar nous sistemes de mesura de paràmetres fisiològics, com poden ser l'electrocardiograma, com pot ser mesures d'impedància elèctrica per monitoritzar la respiració o mesures cardiovasculars. Tant el que hem desenvolupat és sistemes capacitius, sense contacte, per poder fer les mesures d'aquests paràmetres sense que la persona se n'adoni. Això és important també perquè des del punt de vista de la monitorització de la persona no hi ha l'efecte de la bata blanca, que ell sap que s'està monitoritzant i es fica nerviós i això fa canviar aquests paràmetres, sinó que directament tu pots saber realment com és el seu estat de forma contínua. Quina va ser la idea? De dir, bueno, doncs agafem la bàscula de Bain, que la gent està acostumada a ficar-se a sobre, i fiquem una electrònica que ell no noti, i fan el mateix, a part del pes, se li pot mesurar el ritme cardíac, el ritme respiratori, i fins i tot, si ja no portes sabates i vas amb mitjons, l'electrocardiograma. També tenim altres objectes, si ens vam apropar, i per exemple aquí podeu observar un dels objectes, és simplement és un comandament de la Wii, directament, i el que hem fet és uns selectors, el més econòmic possible, són uns botons, són uns botons metàl·lics i una mínima electrònica, que aquesta és l'altra idea, que el cos sigui el més reduït possible, el volum el més possible. Llavors, tu et trobes malament a casa, pots seure a la cadira o en qualsevol situació que no sigui a casa o que no sigui en casa, tu el que pots és directament agafar el comandament de la Wii. Només amb aquest fet d'agafar les mans, que és molt senzill, que qualsevol persona ho pot fer, tu directament ja pots obtenir una derivació de l'electrocardiograma i d'alguna forma fer una mesura de l'estat d'aquesta persona. Naturalment, tots aquests mètodes que ara estaven comentant, a part del que és la mesura, l'altre element clau és la de la comunicació d'aquestes dades. Aquesta comunicació o aquests sistemes no estan pensats, i ja es veu que no tenen display, no estan pensats perquè l'usuari vegi directament el que són aquestes dades, sinó que la supervisió ho farà una tercera persona, una entitat sanitària, algun altre element. I per tant la idea és que des d'aquí i sense fils aquesta senyal es transmet directament a un element digital i aquest directament l'envia al centre sanitari o a la persona que faci la monitorització. Hi havia un tipus de població, que eren les persones amb discapacitat, en el que aquests elements que podien ser d'aplicació massiva els hi podien fer fàcilment una adaptació perquè poguessin anar a aquests sistemes i fer una monitorització. Per això, mica en mica, el que hem anat fent és introduint aquests elements de mesura en la monitorització de les persones amb discapacitat. En aquest sentit, el que hem fet és, hem agafat una cadira de rodes i el que hem fet és aplicar el que abans es deia de sistemes de mesura d'electrocardiografia, d'impedància elèctrica amb i sense contacte a el que és la situació de la cadira de rodes, de tal forma que la persona es seu sobre la cadira de rodes i se li pot monitoritzar els diferents paràmetres. Un dels grans problemes de les persones amb discapacitat és que les solucions s'han de poder adaptar de forma individual a les necessitats de cada persona. I un usuari no tècnic. Clar, no podem pensar que l'usuari pugui fer qualsevol interacció amb el que és l'electrònica, de dir, no, és que ara, no, estem pensant en un usuari que l'aparell i l'electrònica sigui completament transparent. A la tela de la cadira, allà sota, es fiquen el que són els elèctrodes. Els altres són directament elements normalment metàl·lics que es fiquen a la superfície de contacte i l'únic que ha de fer la persona és contactar, igual que es feia en el volant, que era el contacte amb elements metàl·lics, és contactar directament alguna part del cos, alguna part de la pell directament amb el que són aquests elèctrodes, que són de molt baix cost, que és directament molt senzill de fer, i després és l'altre que comentaven, i el que se l'afegeix és una electrònica mínima, és a dir, una electrònica amb el mínim de components, de tal forma que no s'hagi de canviar l'estructura física, per exemple, de la cadira de rodes. Tecnològicament, el cost d'aquests sensors s'ha anat reduint. Les noves tecnologies han fet que el cost vagi reduint i, per tant, es pugui mesurar tot. Arribat aquí, ja és ficar-li una mica d'imaginació per intentar donar el pas de qualitat i dir, bueno, mesurar, es pot mesurar gairebé tot, què és el que és útil, què és el que no és útil, i fem-lo de forma òptima.